Bueno, les diferències bàsicament entre la Rioja i aquí doncs, seria la que és bàsicament en tots els vins de tot arreu, que és amb el tipus de terreny, la climatologia, el tipus de varietats de raïm, que aleshores fa doncs, que allò doni un producte absolutament diferent, malgrat ni que tot el sistema d'elaboració dels vins i això sigui igual, no? El que passa és que el que decideix bàsicament és això, no? La varietat de raïm, el clima que hi ha a cada lloc i la terra, no? Que configurarà el que és cada vi. En un principi, fa molts anys, el lloc on hi havia més vi de qualitat embotellat era la Rioja. Actualment vi embotellat de qualitat n'hi ha a tot arreu, però a més amb l'agravant que la gent cada vegada tenim una conscienciació major del que és el quilòmetre zero i dels vins de proximitat i tenim més consciència de territori i aleshores doncs, això fa que la gent tingui més interès per provar els vins de la zona o del país abans de vins d'altres zones, no?